tal, com esteu? Dic noies, però ja sabeu que també em refereixo als nois que sou menys, però hi esteu veient els meus vídeos. Què tal, com esteu? Us veig des del 2025. Que fort! Com pot ser? Aquest any faig 20 anys. En quin moment? No ho entenc. En fi, avui he decidit gravar la primera setmana de l'any perquè crec que és bastant interessant, sobretot perquè és quan tenim els propòsits i tot una mica més frescos, que jo intento complir-los durant tot l'any, però bueno, la primera setmana sempre és la primera setmana. I em ve bastant de gust poder documentar, explicar-vos, així que durant aquest vídeo estareu veient doncs, com ha anat tota la meva setmana i com em vaig preparant de cara a aquest nou any, perquè sí, tots ens posem propòsits, però a mi m'agrada intentar complir-los, intento posar-me propòsits realistes i de veritat intento ser conscient sobre els meus propòsits durant la resta de l'any, així que m'acompanyareu en aquest procés i a començar aquesta nova aventura. Vaig sortir, la veritat, i m'ho vaig passar superbé i he arribat a una hora d'estar a casa, he arribat com a 3:45 o així, però tot i així havia de dormir, saps? Llavors he decidit donar-me aquest dia, aquest dematí per descansar i començar el dia ja com una mica enfocada als meus propòsits d'una manera saludable, així que vull començar explicant-vos els meus ins and outs per aquest 2025. Per qui no sàpiga en què consisteix els ins i els outs, són aquelles coses que vols incloure en el teu any que abans no tenies o que vols potenciar i quines coses vols deixar enrere. En el meu cas, els meus ins del 2025 són estalviar, perquè tinc bastants projectes, sobretot amb la meva parella, que necessiten uns fons, i evitar les compres innecessàries. Per contra, queda en els outs. També vull potenciar molt les solo dates perquè és una cosa que abans feia i que aquest any potser he deixat perdre una miqueta més. Beure te més que cafè, perquè ja quasi havia aconseguit beure tots els cafès descafeinats, però tot i així em costa. I abans jo era una persona que bevia moltes infusions i crec que són molt positives pel cos, també per variar una mica, i em ve de gust començar també a provar altres receptes i maneres de preparar-les. Ja veurem com va funcionant això. Després també m'agradaria retornar a l'esport, i és que crec que aquest any, si em coneixeu i em seguiu de fa temps, sabreu que el meu pas i el meu camí per la salut mental no ha sigut lineal ni agradable per tothom, i crec que estic preparada per començar a parlar de segons quines coses a internet. Crec que podria ajudar moltíssim a altres persones, sobretot el tema del TCA, el tema del com porto l'esport, l'alimentació, que sempre són molt controversials i crec que parlar-ho amb naturalitat pot ser bastant útil, així que vull intentar retornar a l'esport però d'una manera saludable, així que ja en parlarem també en futurs vídeos o durant aquest mateix vídeo sobre això. De la manera que també vull potenciar els meus vídeos. Crear contingut és una cosa que m'encanta i m'encantaria que formés part de la meva futura feina, però no en el sentit de dedicar-me únicament a això, sinó poder incloure doncs, totes les skills que em dona de creativitat, d'organització del temps, d'edició, totes les coses que he anat aprenent durant aquests anys que realment em siguin útils per treure'n un benefici. Simplement provar-ho, per què no? I també vull intentar incloure, i això va molt lligat amb el tema de la salut mental, l'equilibri i el balanç. He tornat a teràpia, vull tornar a moltes coses, vull fer com un passet més a la meva recuperació i crec que puc fer-ho. La veritat, estic molt convençuda, motivada, però sobretot convençuda. I hi ha coses que es queden fora, l'overthinking. Vull treballar moltíssim això d'overthinking perquè és que no em fa gens bé. Per altra banda, l'alcohol. Aquest any ha sigut l'any de detox perquè 2023 va ser un any una mica de, evidentment, en fi, segon de batxillerat, vaig sortir molt de festa, vaig passar-m'ho molt bé, res greu, però crec que no beneficia gens el meu cos, que m'ho passo molt bé sense beure, m'agrada sortir igual i crec que vull potenciar molt més sortir quan em vingui de gust que no sortir per sortir. No sé si té molt de sentit, jo crec que m'estic explicant bé, però si no m'enteneu us ho explico per comentaris. Això és una mica adult content, però m'agradaria deixar aquesta faceta fora d'aquest 2025 i començar també un equilibri més sa en aquest sentit. També vull deixar l'escrolling, més enllà del que sigui la meva feina o el meu hobby de xarxes, m'agradaria evitar l'escrolling innecessari. Vull cribar molt les persones que segueixo,
vull envoltar-me de persones que m'inspirin i que el temps que passo a xarxes sigui per inspirar-me i perquè m'aporti coses i no per drenar-me l'energia. També vull deixar fora les opinions externes i parlar-me malament, que és una cosa que estic treballant moltíssim i ho porto molt millor, però molt millor, estic super orgullosa de mi, però crec que encara em queda bastanta feina per fer i parlar-me millor, millorar la meva autoestima, el meu autoconeixement, aquestes coses mai està de més. Així que bé, després de tota aquesta xapa que us he fotut, espero que us sentiu identificada. M'agradaria saber quins són els vostres ins i outs pel vostre 2025 i avui agafarem el dia chill. M'encantaria poder sortir a passejar, córrer una mica. Estic intentant... Ui, tinc crema al front. Porto tot el vídeo amb crema al front. No et crec. Bueno, és igual. Aquí ja som amigues i ja hi ha confiança. Jo abans anava molt al gimnàs i per tema salut vaig haver de deixar d'anar-hi i m'encantaria reprendre una relació saludable amb l'esport per un tema de salut, per un tema de sentir-me bé, no per un tema estètic, i és una cosa que vull treballar molt aquest 2025. Ja fa uns dies que he començat a sortir a córrer, no és que comenci ara el dia 1, però sí que a partir d'aquest any m'ho vull començar a prendre més en sèrio. I bàsicament molt de self-care i molta feina perquè també estic una mica d'exàmens a la universitat i no podem oblidar-nos dels exàmens, tot i que voldria la majoria de vegades. Seguirem donant-ho tot i acompanyeu-me en el procés. Hola, soc aquí a l'escriptori i m'he tornat a posar el pijama perquè m'he dutxat i tot i està net i és supercòmode i no penso sortir de casa. I bueno, em poso aquí a l'escriptori perquè ara crec que és el moment perfecte per agafar-me com una mica de relax i sobretot sent 1 de gener crec que és com el moment de reflexionar una mica. Ja ho he estat fent els darrers dies. He fet aquesta plana del meu journal, que són bàsicament els meus objectius principals, totes aquelles coses també dels ins i els outs que us he comentat abans, però crec que també és important com escriure. A mi és una cosa que m'ajuda moltíssim, ja ho sabeu, faig molt journaling i és el que em manté una mica cuerda. És l'oportunitat perfecta per poder dir, vale, exactament fa 1 any com estava, què ha canviat, què puc fer per millorar, què ha empitjorat, què vull recuperar, i un munt de preguntes que només es poden respondre si et pares a pensar-hi una mica, perquè normalment al dia a dia ja ens coneixem i no ens parem mai a reflexionar, i menys sobre aquestes coses.